total eclipse of the... Per si encara no éreu conscients o encara no us havia arribat, el proper 12 d'agost tenim a casa nostra una cita molt poc habitual. Un eclipsi total de sol. Esteu preparades per experimentar ansietat, epilèpsia, follia, agressivitat, alteracions del son o fins i tot l'apocalipsi zombi? Perquè segons alguns mites, això i moltes més coses són les que poden passar en un eclipsi total de sol. Doncs podeu estar ben tranquil·les i tranquils perquè casualment els eclipsis per si sols no tenen cap efecte misteriós sobre el cervell i sobre el nostre comportament. Un eclipsi solar, com ja sabeu, passa quan la lluna s'interposa entre el sol i la terra. Durant uns minuts la temperatura pot baixar i evidentment la llum disminueix. Però això per si sol no provoca ni crisis epilèptiques, ni trastorns mentals, ni comportaments violents. El que sí que podem sentir és sorpresa, emoció o fins i tot una mica d'inquietud. Però això té molt més a veure amb les nostres pròpies expectatives, l'ambient que es genera i el fet de presenciar un esdeveniment extraordinari que no pas amb un efecte directe que l'eclipsi pugui tenir sobre el nostre cos. Alguns animals sí que poden modificar momentàniament el seu comportament perquè la foscor sobtada els fa interpretar que es comença a fer de nit. Però quan torna a haver-hi llum, tot torna a la normalitat. Això sí, un efecte directe que l'eclipsi pot tenir sobre el nostre cos són les lesions oculars. Gaudiu de l'eclipsi, però feu amb protecció. Protecció homologada, com aquestes ulleres d'aquí, que tenen la certificació ISO 12312, diria que és aquest el número. I recordeu, un eclipsi pot enfosquir el cel, però mai us convertirà en zombis. I tu? On veuràs l'eclipsi? Deixa'm els comentaris.